Hola, bon dia! Com estàu? Avui vull fer un bon dia diferent. Què us sembla? Ho provem? A veure si us agrada aquesta cançó, sí? Bon dia, Pare Sol. Bon dia, Mare Terra. Bon dia, pedres precioses. Bon dia, boniques flors. Bon dia, animals que voleu. Bon dia, animals que camineu. Bon dia a tots vosaltres. Bon dia també per mi.